Déu o mort. Aquesta és una frase que he vist en moltes samarretes i en altres llocs. I bé, primer, perquè algú mori, primer ha d'estar viu. Però deixem això a banda. En segon lloc, no podem matar a Déu. Ni tan sols la creu o la tomba el van poder retenir. Però sí és cert que podem fer que mori. Com? Precisament oblidant-nos d'ell. Solament mor aquell del que ens oblidem, inclòs si està viu. I això és veritat, perquè si ens oblidem de Déu, ell deixa d'existir i, junt amb ell, deixa d'existir tota esperança d'un món millor, d'una vida millor i d'una segona oportunitat. Realment, a Déu no el podem matar, però sí podem fer que mori per cada un de nosaltres. I, tristament, junt amb ell, desapareixerà tot el que us he dit, tota segona oportunitat. Saps? L'existència o no de Déu no depèn de tu, però que mori per tu sí depèn de tu. I també les segones oportunitats.